convertir el Passeig Sant Joan en un eix cívic, social i cultural de l'Eixample i de Barcelona. Aquest és l'objectiu que busca la reforma d'aquesta via emblemàtica entre les places de Tetuán i mossèn Cinto Verdaguer, que s'iniciarà aquest octubre. Així es transformarà l'espai en un bulevard, amb voreres més amples i espais d'estada i de jocs infantils. I la calçada quedarà amb dos carrils de circulació per sentit, un dels quals serà carril bus. Aquests quedaran separats per una mitjana, amb un carril bici central segregat. D'aquesta manera, les obres donaran continuïtat al projecte que ja es va desenvolupar entre l'Arc de Triomf i la plaça Tetuán. A més, es preveu dur a terme accions dinamitzadores per tal de donar més protagonisme al comerç. Nosaltres pensem que les inversions han d'anar sempre acompanyades no només amb l'inversió de pedra, sinó també amb que aquesta obra signifiqui un pas endavant i una dinamització social i comercial de l'entorn, no? Si no fos així, cometríem un gran error. La inversió econòmica és molt important i ha d'anar acompanyada d'aquestes accions que ajudin a visibilitzar aquest passeig com una via bàsica o important de cara al futur de l'Eixample i de la ciutat. El regidor del districte ha fet balanç d'aquests dos anys de mandat i ha recordat algunes de les actuacions més destacables que s'hi han realitzat o que estan en procés. És el cas de l'antiga seu de l'ONCE, al carrer Calàbria, on s'instal·laran tant serveis municipals com d'ús veïnal. Ardanuy també ha recordat la tasca feta per la reordenació del trànsit d'autobusos turístics a l'entorn de la Sagrada Família. En aquest sentit, s'han habilitat diversos espais amb temps limitat de parada i s'ha millorat l'entorn immediat del temple. El districte també segueix treballant en l'operació 00, 0 alcohol, 0 soroll, que ha reduït tant les denúncies com les sancions per soroll i consum d'alcohol al carrer, a l'antiga esquerra de l'Eixample. Noves places de menjador social, la creació de taules socials als barris, la millora dels centres cívics i les properes promocions de pisos de protecció completen les actuacions que marquen aquest mandat al districte de l'Eixample.